Es va jubilar amb 70 anys i podia semblar que ja ho tenia tot fet, però el que el caracteritzaria per tota la vida estava per arribar. L'Eusebi, conegut per tothom al barri de Gràcia, va dedicar els seus últims anys de vida a relacionar-se amb el seu entorn, d'una manera peculiar, a través dels seus dibuixos. L'art es va convertir així en la seva manera de sobreviure a la vellesa. Yo cuando me jubilaron me quería suicidar, pero una voz gloriosa me dijo, no hombre, no, tú tienes el alma de artista, vólcate a eso y ya verás que serás feliz. I així va morir el passat mes de novembre, com l'artista pensionista de Gràcia, tal com l'anomenaven. Es passejava pels carrers graciencs fent retrats als veïns i veïnes. Tothom qui el coneixia el trobava una persona entranyable. Això va fer que l'Eusebi es convertís en un personatge molt estimat per la vila. Me llamaba la atención, ¿no? Su forma de pasearse por el barrio, su relación con la gente y su manera de entender el arte, ¿no? Que es un poco la corriente esa que se dice el art brut, o sea, que es como un artista en bruto, es algo totalmente innato, sin modas, y también él lo utilizaba como una terapia, ¿no? Como algo que le hacía sentirse útil. I a diferència del que és més habitual, ja en vida va veure com era reconegut el seu art. Ivan del Campo va ser durant uns anys veí de l'Eusebi. De seguida li va cridar l'atenció i el va voler conèixer a fons. Va acabar fent-ne un documental, l'any 2003, que es va estrenar als cinemes Verdi amb la presència de l'artista. I aquest 2014 va poder veure la seva obra en una exposició,